vespre a tots. Ja sabeu els que heu vingut altres vegades que des de fa uns quants anys dintre de l'estatge que organitzem els Terrassa Hoppers, que a la seva vegada està dintre dels actes del Festival de Jazz de Terrassa, intentem sempre portar alguna persona o persones, alguns anys hem fet taules rodones, que ens expliquin temes que ens puguin interessar en els balladors, que tractin de música, però des de la perspectiva dels balladors. L'any passat ja vam tenir aquí el conferenciant d'aquest any, ho va fer molt bé i ens va semblar que ens agradaria que ens expliqués més coses. Aquest any li ha demanat que tornés i, com veieu, ho ha acceptat. El Ricard Gili ja el coneixeu, però tot i així, doncs, les facetes més destacables és que és trompetista, fundador i músic director de la Locomotora Negra i, a més, un apassionat del jazz no només des del punt de vista de la música, sinó de la història, de descobrir coses i divulgar-les, perquè sobretot, i per això el tenim aquí, és un gran divulgador. És president de la Fundació Privada Catalana de Jazz Clàssic, més separat, i a través de la Fundació fan moltes activitats d'aquestes de donar a conèixer el jazz. I hem demanat aquest any que ens expliqui el concepte proper de swing, d'on és tot això, quines van ser les bandes principals de l'època que neix el Lindy Hop, o els bats de swing en general. I també hem demanat que ens expliqui amb alguns exemples tot això que explica molt bé, aprofitem per fer propaganda, del llibre que l'any passat, justament en aquests mateixos dies que vas venir aquí, es presentava la reedició renovada, i ampliada, que és molt recomanable si no el teniu. Sempre ens parla de la qualitat del swing i ens parlen que és la vitalitat en contra de tota una sèrie de característiques i li demanarem que avui ens ho expliqui això perquè sigui... Doncs moltes gràcies per seguir una altra vegada. Això és el llibre. Per Sant Jordi ens sortirà un acte d'un català. Es diu Comença el jazz. Em sembla que sortirà. Estic corregit, però... Bé, bon vespre, benvinguts. Seguim les indicacions de Jaume, he preparat unes xerrades, i com faig sempre, i potser alguns m'heu sentit altres vegades i potser em repetiré una mica, però sempre vull que quedi clar que la paraula swing té dues accepcions, dos conceptes, respon a dues realitats. Una, que és la realitat, diguem, del ritme, el concepte rítmic que anima la música negra, i l'altra és aquest concepte que utilitzeu més vosaltres per designar l'estil de música d'una època que és el blues. Bé, jo començaré per la secció original de la paraula swing i ho faré aquest any farem una metàfora. De metàfora. Com dic aquí, el swing és un gen musical. Bé, vosaltres sabeu que les espècies animals, vegetals i tot, les cèl·lules tenen uns cromosomes. En aquests cromosomes les molècules tenen uns àcids que són l'ADN, i aquestes cadenes d'àcids amb uns elements químics que els integren, ordenats d'una manera d'una altra, etc., són el que se'n diu els gens i el conjunt d'aquests gens, el genoma. Això més o menys ara ja se'n parla, vull dir que jo soc especialista, vull dir que no voldria explicar, però ja sabeu de què estic parlant, no? Doncs bé, les espècies musicals, és la metàfora que pobren el nostre planeta, hi ha unes espècies que tenen aquest gen que hem dit del swing. Veureu que són diverses espècies, o variants, diguem, no? Aleshores, diríem que aquest gen té el seu origen a l'Àfrica, a la costa occidental de l'Àfrica, on es percep aquest gen del qual després explicarem quines manifestacions té, quines característiques té, i el trobem a l'Àfrica en aquests motius en les quals en un sol concepte s'uneix el que és el cant, perquè instruments en anem pocs, perquè la música surt de la veu, i els instruments
rítmics s'ajunten amb el ritme i s'ajunten amb el ball. I aquesta gent, en alguns llocs, se sap que la idea de música i ball no són dos conceptes, sinó que van lligats. I suposo que això us fa un cert efecte, diguem-ne, perquè per nosaltres la música la viviu ballant, diguem-ne. Hi ha una mica del gen africà en la vostra... Passa que el desenvolupament d'aquest gen, les seves manifestacions màximes, no es donen tant a l'Àfrica com quan aquests negres són portats a Amèrica i sobre unes noves condicions de vida, sobretot perquè arriben com a esclaus, se'ls venen com a esclaus, en aquesta nova situació, aquest gent pren cos, es manifesta i el trobem, en primer lloc, a la música religiosa. Aquest gent es manifesta a la pregària, les formes de pregar a l'església, que es fan amb música, cantant, amb ritme i ballant. Perquè cap cosa que no sapigueu, que a les esglésies, els gospels, la gent acaba picant de mans, ballant, saltant, etc. Aquí ja aquest gent ja està desenvolupat i les característiques que després analitzarem ja es donen aquí a la música religiosa dels negres americans. Es dona també aquest gent en la música profana, el que és el blues. El blues és l'expressió, diguem-ne, secular o profana de totes les vivències d'aquesta gent, de les més generals, és a dir, l'opressió que s'ofereixen, la pobresa, els mals que pateixen i els mals més personals, més íntims, les penes de mort, el que forma part de tota aquesta música s'expressa i en aquesta música s'expressa tot això i trobem també el gen del swing. I trobem que aquest cant s'acompanya també d'un ritme i que els blues es ballen. Hi ha un concepte de blues que circula entre el món dels balladors que és que són aquests balls lents, només lents. Mentira. Fake. Els blues poden ser mitjos, poden ser ràpids, poden expressar el mateix, però a ritmes més ràpids. Sí que hi ha una gran part del blues que és lenta, però limitar-ho amb això seria més. I limitar que el blues sigui una música trista també és limitar-ho. El blues expressa tota la vivència, és una manera de treure les penes, és una manera de combatre-les, de mantenir-les a ratlla i pot expressar coses molt vitals, molt alegres. El blues té tot l'alegria i la tristesa de viure, tot. L'alegria de viure i la tristesa de viure, té tot. I això s'expressa en ritme, lents, mitjos, ràpids, etc. I finalment, el swing també el trobem en el jazz, el música instrumental que apareix a finals del segle XIX i que és una música que té una funció bàsicament de festa o d'espectacle, a part que és un vehicle també per expressió de sentiment, de manifestar les personalitats, totes les vivències, la sensibilitat, etc. Però el seu lloc, la seva funció està en el ball. Aquí veieu una d'aquestes desfilades de Nova Orleans, veieu aquí el jazz, veieu els espectacles de clubs com el Cotton Club, també tenim la música. Aquí ja no és només vocal, sinó també és instrumental, el ritme i el ball. Ho tenim a les grans sales de ball, els vostres temples de ball, el Savoy, i ho tenim també a les sales de concert, a l'Apolo, això és una foto de l'Apolo de Harvard. Aquests són els llocs on aquest gent i els gèneres, on aquest gent que diem swing, que és una metàfora del gènere swing, on es manifesta. Suposo que no descobreixo res, però vull dir que aquesta cosa que ara analitzarem apareix en aquests diversos gèneres musicals. El swing no és exclusivament la música d'una època, en aquest concepte el swing és una cosa que dona forma i unes característiques especials a diversos gèneres, música religiosa, els cançons, el blues i el jazz. I ara suposo que deu arribar el moment d'analitzar. Ara aquest gent què fem? Agafem el microscopi i mirem el que és això. Llavors, aquí tenim 4 de les característiques, un cop obert el microscopi, que ens permeten analitzar aquest gent. I la primera, que veieu, ritme regular. Ritme regular,
fonamental. Es manté un ritme més ràpid, més lent, no hi ha acceleracions, no hi ha trencaments de ritme, sinó malament rai, sinó però això és trivial. La segona característica, normalment, aquesta manifestació del gènere swing es produeix en el compàs de 4 temps. El compàs de 4 temps, algú ha fet solfeig, suposo, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, el compàs de 4 temps. I el que passa, molt sovint, instintivament, que quan una melodia té un origen, que pot ser un vals, que és a 3x4, i el toquen en jazz, el passen a l'altre. Es passa a 4 temps, o una marxa militar, no? Passa a comprar. També sí que existeixen interpretacions en jazz a 3x4, però normalment el que facilita més, facilita més una execució en què aquest gènere swing es manifesti és el compàs de 4 temps. Llavors, el que hi ha, i que és molt important, és que d'aquests 4 temps, instintivament nosaltres, o els músics, accentuem els temps segon i quart, que se'n diu els temps febles. I això té una explicació. A més, és una cosa que instintivament els negres ho fan en el segon i quart temps. I nosaltres, els blancs, si no estem mínimament familiaritzats, ho fem al revés. Per produir el swing, si jo accentuo en els temps forts, com fem al blanc, i, per exemple, canto When the Saints Go Marching In, que la coneixeu, i faig en els temps forts, accentuo amb les mans o la bateria o qui fos, accentuo en els temps forts, farà When the Saints Go Marching In, When the Saints... I què fa això? És una redundància. Redunda en la mateixa accentuació de la melodia. La meva accentuació accentua When the Saints... Què fa això? Tendeix a l'encarcarament, a la cosa aterrossament. Si ho faig al revés, si accentuo el segon i el quart, es produeix un rebot entre l'accentuació de la melodia i l'accentuació que faig amb les mans, o que fa la bateria, i doncs faig When the Saints marching in, when the Saints go marching in. I ja hi ha aquest rebot que ja porta cap al moviment, no a l'encarcarament, sinó que porta cap al rebot cap al moviment, a la cosa dinàmica. De tota manera, aquestes 3 coses, que són condicions necessàries per produir el swing, no són suficients. Finalment, el que compta són, quart punt, qualitats de l'execució. Quan un bateria acompanya, encara que piqui bé el segon i el quart temps, si fa cloc, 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 no ajuda gaire. Si fa toc, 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 llavors sí. I de la mateixa manera que fa el bateria, que ha de percutir amb una certa agilitat, amb una certa flexibilitat dintre de la regularitat del tempo que et dic al principi, de la mateixa manera que la bateria ha de donar-hi una certa agilitat, una certa flexibilitat, els altres músics, quan toquen, fan sonar el seu instrument, ho han de fer també reproduint aquesta mateixa flexibilitat o aquesta mateixa agilitat. Si jo faig una frase musical i faig ti-to-to, ti-to-to, ti-ti-to-to-ta, ti-to-to-ti-to-to-ti-to-to-ta, això no té cap mena de swing. Ja pot la bateria estar picant el que he de fer, el que ha de fer el músic de jazz per injectar el gen de swing en la seva música és donar-li aquesta agilitat, aquesta flexibilitat. Donar-li dinamisme, però
evitant també de no crear, mirant d'evitar de crear un ritme crispat. Molta de la música rítmica que se sent avui a les discoteques o la música rock és tunga, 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 tunga. Vas nervant, vas crispant. És una fe. En canvi, el jazz, encara que sigui un ritme molt d'allò, ha de permetre una respiració, ha de permetre una flexibilitat, ha de permetre un cert, una manera, un relaxament interior. Tu t'estàs movent, però interiorment et sents com alliberat. El swing no t'ha d'esclerotitzar, ni t'ha de mantenir amb els peus clavats a terra. El swing t'ha de donar lleugeresa. El swing t'ha de donar aquesta sensació que tots a vegades potser heu somiat, és que voleu. El swing té aquesta cosa, té aquesta qualitat, aquesta gent, tot això que posa un vermell, que és tot el que el gent del swing produeix. Tant si són espirituals o gospels, com si són blues, com si és jazz. Això és el miracle, el petit miracle, la petita gràcia del swing. Tenir aquest ritme que és únic en el planeta i que aquestes tres espècies en participen i que és el que ens fa gaudir d'una manera molt especial de la música. Sigui escoltant-la, sigui mirant de mans o sigui ballant-la com vosaltres acostumeu a fer. Jaume, no sé si per aquí... Si no, si alguna pregunta o alguna cosa m'ho dieu, perquè jo com que ja ho sé, vaig tirant milles i llavors no sé si... Hi ha altres disciplines que no siguin aquestes tres que dius que tenen swings en aquests cursos? Hi hagi swing també. No sé, A veure... un llatí o... Sí que hi ha, o sigui, si el swing em dona una perspectiva una mica més àmplia, diguéssim, hi ha en l'execució, perquè hem de tenir en compte que el swing no està en partitures ni en un tipus de música ni en un tipus d'altre. És en el moment que s'executa la música, la interpretació. Llavors sí que hi ha ritmes llatins que si es fan amb aquesta lleugeresa o amb aquesta agilitat ens poden arribar a donar una mica unes sensacions una mica semblants. Però és molt difícil de dir quan no coneixes totes les músiques del planeta, no les coneixes ni les has. Però les sensacions, personalment, que tinc, que percebo quan escolto música amb swing són especials. M'agrada molt també sentir el son i sentir ritmes caribenys i així, però el swing potser personal, però vaja, jo crec que la gent quan sent swing somriu. Però bé, sí que hi ha una mica d'això, és a dir, quan hi ha inclús un vals, músics, el vals es pot tocar d'una manera encarcarada, es pot tocar d'una manera més... O sigui, seria una visió molt primitiva del que és el swing, però on s'ha desenvolupat, diguem-ne, al màxim, ha sigut en aquests tres gèneres. Això seria el concepte de swing, que he dit que és com a metàfora, un gènere musical que està en aquestes espècies musicals, el concepte original, que és important que el tingueu assimilat i clar. Llavors, posem una miqueta de swing, Sí.
swing, això ja pots afanyar-te a fer una partitura amb corxetes, amb tècnic. El swing porta una ditra i el manifesta quan és un bon músic que sap tocar amb swing. I això és personal de cadascú, la capacitat de cadascú, i també va influir per les circumstàncies. Amb un bon bateria al darrere, carai, hosti, sembla que és més fàcil. Amb un bateria aterrossat, carai, has de tirar més del carro, no? El swing és una cosa que és imponderable, no pots dir avui et swingaré i demà no ho sé. Doncs sí, perquè depèn de les circumstàncies, és una cosa que surt de l'estat d'ànim, i de l'acompanyament, de l'entorn, no pots dir assegurar mai res, amb els fills no pots assegurar mai res. Tens dies més bons, dies més dolents. No es pot fixar una partida, és execució pura, és interpretació. Aleshores, amb les formes, cada músic té una mica la seva manera d'això. Aquí presento dues maneres de produir el swing. Sentirem dos fragments, per no allargar-nos massa, en què el primer, que és aquest, el bòstic, és un swing a base de frases molt contundents, molt marcades, un swing que t'estira, quasi. Els interactius, frases sòlides, directes, musculades, recolzades en el temps dels humans. I l'altre exemple, l'altre fragment, és un altre saxo, una interpretació amb un tempo molt semblant, on també és un swing que no t'estira, que flota més, que té una lleugeresa, té una altra manera de fer, i que sembla que les frases estiguin flotant una mica en el temps. Cada músic té la seva manera de fer, i aquestes són dues maneres contrastades perquè veieu la varietat que hi ha en les interpretacions. Posarem un fragment de cada una perquè veieu les possibilitats.
Més o menys hem captat, no?, el concepte de swing. Sí? Vale. Què hi ha també? Quan balleu, podeu ballar amb swing o sense swing. Podeu ballar més o menys robotitzats, carcarats, o podeu ballar amb aquesta flexibilitat que els gestos tinguin aquesta soltura, aquesta flexibilitat, aquesta agilitat, patapam, balleu amb swing. Per tant, el swing també té una component visual. I entre músics i balladors es pot arribar a produir aquesta alimentació mútua, diguéssim, o sinergia. Quan tu veus ballar bé amb swing, tu toques amb més swing, i quan els balladors senten que els músics toquen amb més swing, ballen amb més swing, se retroalimenten. I ja no cal que us digui que del swing i del jazz han sortit tants balls i tantes modes. Aquí teniu la Josephine Baker ballant el seu Charleston, teniu un ballador de claqué, que també és una manera de produir swing amb els peus i amb el gest, evidentment, i bé, el ball del Lindy Hop que us he d'explicar. Són les manifestacions del swing visual, no ho d'oblidar. Vosaltres heu de produir swing en l'espectador, i heu de comunicar swing en l'espectador, o en la música. Bé, vist això, el resum del que acabo de dir, swing no és igual a swing, vull dir, hi ha l'accepció original, és el que hem estat parlant fins ara, i ara entrarem a parlar de la segona accepció de la paraula swing, que és la que normalment m'imagino que és la que vosaltres utilitzeu. El swing és l'estil de jazz practicat durant les dècades dels anys 30 i 40, i posteriorment també, i s'associa a les músiques de les big bands de l'època. És això, no més o menys el que vosaltres, el concepte de swing que diu. Però tinguem en compte el concepte verd i hi ha el concepte vermell. I quan parlem, sapiguem, jo trobo a vegades que dic, sí, aquesta orquestra de Nova Orleans té un swing fenomenal. I veus un tio que les antenes, què li passa? No ha entès que una orquestra de Nova Orleans pot tenir swing tant, sí, té això, però dintre del que és l'estil de Orleans, que no és l'estil swing que utilitzem per parlar entre nosaltres. Bé, doncs entrarem en l'estil swing, ja tal com vosaltres l'enteneu normalment. Això ho vaig donar l'any passat. Hi ha un primer estil de jazz, que és el de New Orleans, que predomina en les primeres 3 dècades de la història del jazz. Hi ha una època de transició, que es va transformant, i entrant ja a partir de l'any 35 en endavant, és el que normalment entenem com l'estil swing. Quines diferències hi ha amb el jazz d'estil Nova Orleans? Doncs hi ha una formació instrumental, a l'estil Nova Orleans, petits grups, trompeta, trombó, clarinet i els instruments rítmics, piano, banjo, tuba i bateria, i en canvi a l'estil swing els grups són més nombrosos, són les big bands i estan organitzats per seccions. Secció de metalls, que són trompetes i trombons, secció de fusta, que són els saxos, i la secció rítmica, piano, guitarra, baix i bateria. Això em sembla que ho tenim bastant clar, no? Aquesta no ho estendrem més. Altra diferència, com s'organitzen les interpretacions. En els grups New Orleans, que són més reduïts, es practica la improvisació col·lectiva. És a dir, els músics toquen sense partitura i improvisen els 3 músics de davant, trompeta, trombó i clarinet, tots a la vegada. La trompeta fent la melodia principal, el clarinet fer un contrapunt en el registre agut generalment, i el trombó fent una veu més greu, i sobretot també omplint els espais buits de la melodia de la trompeta, que és quan el trombó fa aprofita per fer allò els glissandres aquests. Això és improvisat, col·lectivament. En canvi, les orquestres de l'època swing utilitzaven, clar, 15 tios no poden improvisar tots a la vegada, perquè seria un cacau, hi ha el que es diu els arranjaments, en partitura. I els arranjaments poden ser escrits, moltes vegades, però també poden ser arranjaments apresos de memòria. Un músic diu, tu, vosaltres feu taravera, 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 i vosaltres trompetes mentrestant feu tap, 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 xup, tap, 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 i s'ho aprenen i allí queda l'arranjament. I a vegades amb el temps es modifica, perquè clar, són coses que no estan escrites. I aquests arranjaments preveuen uns espais pels solos. Després del primer tema, de la primera estrofa, hi haurà un solo d'això, un solo d'allò. I també preveuen els arranjaments, si se l'acompanya només amb la secció rítmica, o se li posa un fons, si és un trompeta, li poses un fons de saxos,
per estimular-lo, un riff de saxos, una altra mena de cosa. L'arranjament preveu tot això, la part orquestral global i els espais dedicats als solos amb el que es faran al moment en cada solo. I després hi ha el tema, que és el més subtil, que aquest sí que no s'escolta molt, no s'arriba potser a captar, que l'estil New Orleans té una forma de pulsar més catxassuda, si voleu, és més tropical. L'estil New Orleans se troba tant, les frases van sobre el temps, la bateria molt redoble, i en canvi el swing és tot l'estil Kansas City, l'accentuació de bateria és molt menys contrastada i un temps passa d'un temps a l'altre, com un rebot. I els frasejos ja no descansen com el New Orleans, sobre una accentuació així molt clara, molt quadrada, sinó que els frasejos dels músics de l'època swing són... Són frasejos ja menys quadrats, per dir-ho d'alguna manera. Aquestes, a grans trets, i molt mal dit, són les característiques que diferencien l'estil swing de l'estil de New Orleans. Si hi ha alguna pregunta, m'ho dieu, Sí. Dius la possessió més mandrosa dels New Orleans, potser també perquè hi ha les tues i clar, no podien marcar cada dit o coses així. No crec que sigui tant una qüestió instrumental, sinó que és una qüestió més tropical. New Orleans és una ciutat, a més, hi havia hagut una tradició de música francesa, de música espanyola inclús, les habaneres, tot això, tenen una cadença més reposada, més feixuga o més nonchalant, que diuen els... I en català hi ha una paraula molt maca que és... ara no em surt. La paraula és molt maca. Gançonera. Gançonera. És més gançonera. Jo crec que hi ha més una qüestió geogràfica i d'influència de les cultures prèvies que hi havia a Orleans que no pas... I al nord eren més yanquis, més anglosaxons, diguéssim, la barrera més nerviosa, més moguda, més competitiva. És una explicació de molt d'estar per casa, però no crec que és una qüestió instrumental, no ho és. Encara que la tuba, o sigui que el contrabaix facilita més aquesta qüestió. Bé, això és el resum del que he dit, no m'hi... Formació instrumental, grans orquestes, estil swing, les seccions, les trompetes, els trombons, els saxos, els arranjaments i aquesta pulsació rítmica i aquesta forma de frasejar diferent. Passo, Passo. Ara, entrant ja en l'era del swing, si analitzem una mica les diverses línies o estils, és molt difícil aquestes classificacions perquè no són rígides i a vegades una interpretació la pots classificar amb una d'això i amb una altra i no és tan rígid, però podríem arribar a distingir una línia clàssica que començaria amb el Fletcher Henderson, no sé si us sona, va treballar pel Benny Goodman, el Fletcher Henderson, com va dir la seva orquestra, el Benny Goodman no cal dir-ho, el coneixeu, el Chick Webb, el rei del Savoy, la gran bateria, Cab Calloway, també una orquestra molt bona, a part que ell era un gran showman i tal, però l'orquestra era molt bona. Hi ha la línia del Duke Ellington, personalíssima, creativíssima, en fi, hi entrarem. I després hi ha aquestes dues línies que veurem el contrast entre elles. La del Jimmy Lansford, que segueixen aquestes orquestres, del Erskine Hawkins, amb el Tony Dorsey, i l'orquestra, l'estil Kansas City, encapçalada pel Calvegi. Segueixo, i ara entrarem a explicar una miqueta les línies aquestes. La línia clàssica serien els fonaments, el bàsic, el que serveix per tot, el clàssic és el que... I després ja venen les modificacions que fa cadascú, però amb una orquestra que tens trombons, trompetes i saxos, pots crear blocs diferents. I els arranjaments es basen en això, en quins blocs formes i com els combines. Podem fer, per exemple, a l'A tenim dos blocs, els dels metalls i els saxos.
Tu pots fer un bloc amb les trompetes i els saxos, o amb els trombons i els saxos, o ajuntant trompetes i trombons amb els saxos. Tens dos blocs, treballes amb dos blocs. Pots treballar amb dos blocs, però diferent. Per una de les trompetes i l'altra ajuntes els saxofons i els trombons. Una altra manera de fer sonar l'orquestra. L'altra és, cada secció, trompetes, trombons i saxofons, van per separat. I l'altra és que van tots junts. Són les combinacions que es poden fer. I aleshores, amb aquests blocs, tu pots anar creant un arranjament d'una manera o d'una altra. Això serien els recursos bàsics, clàssics, amb els que totes les orquestres s'hi han recolzat amb aquests recursos i després, depenent de la personalitat de cada orquestra, de cada arranjador, doncs han introduït això. Per això són els fonaments, el bàsic. I llavors posarem uns petits fragments per exemplificar això. Amb els blocs què pots fer? Doncs pots fer que dos dels treballs amb dos blocs, o amb tres, però que si són dos blocs, un fa un tema, el tema de la melodia principal, i l'altre bloc fa una mena de contracant en paral·lel. Què seria això? Sentireu, aquí em sembla que són trombons, per una banda... Sí, els saxos fan la melodia i els trombons fan el contracant. Els saxos fan la melodia i els trombons fan el contracant. Les trompetes. Un fa el tema principal, la melodia, i l'altre fa els trombons en aquest cas el contracant. Després hi ha una altra combinació, que és la crida i resposta, call and response. Això ve molt dels gospels. El predicador deia, i l'altre deia, Lord, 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 Lord. I aquest tipus de combinar els blocs és el call and response. I ara posarem l'exemple aquest. Sí? Cal respondre. Un altre joc. Anem al tercer. Són riffs juxtaposats. El riff, no sé si sabeu el que és, són una frase normalment curta de 4 compassos, 2 compassos o 4 màxim, que es repeteix, El tarabaram, tam, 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 tarabaram, tam, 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 tarabaram, riffs, tot això són riffs. Doncs bé, una possibilitat és juxtaposar les tres, en aquest cas totes les seccions, que facin un riff diferent i superposats, o a vegades responent-se una mica l'una a l'altra. En aquest cas sentirem, aviam si les capteu, els saxos fan una frase tota volum, els trompetes fan unes puntuacions, i els trombons fan els típics glissades, les tres coses instaurades i amb molt de swing. Ara parlo de swing com parlava al principi.
Aquí cada secció anava per la seva banda, fent coses diferents, però carai, combinaven magníficament, no? Un arranjament és possible que sigui d'aquests no escrits, del vocal. Bé, i l'última possibilitat és el que se'n diu el so de massa, que respondria a la D dels blocs possibles. Tots van a una, a l'uníson o harmonitzats, que fem una harmonia. Però tots segueixen la mateixa línia. És això. Heu vist, doncs, com es juga amb el que en diem la música swing, de l'època swing, les possibilitats que tenen les grans orquestres. I ara anem a analitzar ja una interpretació dins de la línia clàssica, no en fragments, sinó tot seguit, de la primera orquestra, diguéssim, un model d'orquestres que va ser del Fletcher Henderson, amb uns solistes molt bons que aquí he remarcat, el saxo Chuck Berry, el trompeta Ray Eldridge i el bateria Sidney Catlett. Això és una intervenció de l'any 36. I aquí us poso l'esquema, que és la manera que puguem anar-nos seguint. Jo aniré assenyalant on estem en cada moment, però vosaltres ja anireu identificant, ara no sé si s'entén prou bé. A veure, hi ha una introducció de 8 compassos, que és la frase principal del tema, però és només a nivell d'introducció, en què els trombons i saxos van junts. El tema té l'estructura, que és una cosa que feia bé que apareguéssiu, que és la típica de la música de l'època swing, que és les estrofes o coros, que en diem aquí coros, de 32 compassos compon. És a dir, el tema consta de 4 frases, de 8 compassos, 8 per 4, 32, en què la primera, la segona i la quarta són iguals, i la tercera és diferent, que és el que se'n diu el pont. I això ho heu sentit 50.000 vegades, i potser no ho sabeu, però ho heu sentit, si més no. I llavors ja anirem resseguint en cada tema el que passa. Per exemple, el primer chorus, els saxos i els trombons junts fan el tema i les trompetes fan com un contracant. A l'altra frase A es repeteix, en el pont els saxos i les trompetes s'alternen i en l'última es dona el mateix cas. Les trompetes van per una banda i els saxos i trombons per l'altra. Després hi ha els solos, amb fondos s'acompanyen, amb fons s'acompanyen,
En el pont a vegades apareix algun altre instrument, com el so de trompeta, que en el pont li fa el trombonista, en canvi el so de saxo el fa tot sencer, el mateix solista, i al final tornem al mateix. I hi ha un afegitó, que és el que se'n diu la coda al final, que és la mateixa frase típica del tema, també amb les trompetes i això. Aquest tema Cristòfor Columbus l'ha sentit 50 vegades, les trompetes fan allò i els saxos no pom, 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 la fareu la mà. Està bé, ja, ja. perfectament, i quan se'n diu aquest tema ja, hòstia, ja sabeu què he de fer en cada moment. Home, a vegades suposo servir de conèixer una mica l'estructura dels temes, però jo què sé, no soc ballador llavors. Això és la línia clàssica, els recursos més clàssics. Però, a partir de la línia clàssica, quan l'Ellington va començar seguint el Fletcher Henderson, l'Ellington era un geni i no es va conformar amb la línia clàssica, sinó que hi va posar de la seva pròpia manera fins a crear una línia ellingtoniana pròpiament. I a partir de la línia clàssica ell enriqueix amb les combinacions típiques, amb les harmonitzacions, etc. I també valent-se molt de la personalitat dels seus solistes. I els solistes no els deixen anar així, fes el que vulguis, no és ben bé això. L'Ellington té uns guions, els seus arranjaments té uns guions previstos. Llavors tria el solista que encaixi en el guió. És una mica com un guionista de cinema.
i que tries el personatge i l'entorn, l'escenari, doncs hi ha una mica d'això, hi ha bastant d'això, tenia alguna de dramatúrgica, tenia el tocant, hi havia més gruix. Amb un tema tan senzill com aquest, que segurament també els han dit 53.000 vegades, veureu que la cosa és més del que, dins d'un tema molt senzill, dona molt de sí. El tema el fan els saxos, ta-bru-ba-pam, ta-bru-ba-pam, el que potser no sé si l'heu sentit alguna vegada, aquesta versió de Radington, no sé si us heu fixat amb les respostes de trombons. Un arranjador clàssic faria ta-bru-ba-pam, tic-tuc, tic-tac, no faria més que això. Les respostes de trombons que fan els 3 trombons de la secció, que fan a les frases dels saxos, hi ha un dibuix, hi ha una imaginació, hi ha una riquesa. Després passem al sol de trompeta, un gran trompeta, el Cootie Williams, amb la Florina Bauà, extraordinari, un gran treball amb la Florina Bauà, però té com a fons, com a background, un arranjament de saxos. Però quin arranjament de saxos? No és un simple riff, no. És una cosa molt més rica i complicada, però és que a més el Cootie Williams, sigui perquè l'Arrington li va dir segurament d'això, acobla perfectament les seves frases en l'arranjament aquest. O sigui que no sé si mana més el solista que l'arranjador, o en tot cas és una perfecta ensamblatge, no? I després sí, deixa l'altre gran solista, el Johnny Hodges, el deixa fer sol, però després l'orquestra ja va entrant per preparar el final, i hi hagi un final ben potent. Aquesta és la línia victoriana, a partir d'un tema molt senzill.
Bé, heu vist, no? Era un diàleg entre el solista i l'arranjament, no? Se'm fa... una conversa. Bé, el geni de l'Eddington dicta una cosa molt assequible, digerible, i que no cal comprar-se molts llibres per entendre això. La gràcia del geni, la riquesa i la popularitat al mateix temps. Aquesta és la fórmula. I ens queden les altres dues línies que són oposades. Si et sembla, 10 minuts, sí? Doncs hi ha dues línies que són una mica el contrari de l'altra. La línia que inicia el Jimmy Lanceford, l'orquestra Jimmy Lanceford, que també us deu sonar, perquè per tant se'ns dona els temes capitals, no? Amb el seu arranjador, i l'altra línia és la de l'estil Kansas City, que inicia o popularitza primer Count Basie i segueixen. I ja veureu, els arreglos del Lunceford són molt importants, són arranjaments molt plens, amb un gran arranjador que era el Cy Oliver. Els arranjaments del Count Basie són poqueta cosa, per dir-ho així, són una gran cosa. Per què? Perquè l'estructura de les interpretacions del Lunceford és bàsicament l'arranjament i aquesta estructura deixa uns forats per posar-hi els solos. I el Basie és el negatiu d'això. Comença amb els solos, per dir-ho així, la columna vertebral de la interpretació són els solos, els solistes, que eren molt bons, i llavors hi va col·locant alguns riffs d'acompanyament, alguna cosa per embolcallar aquests solos, i sí, al principi i al final també hi ha conjunt d'orquestra, però és una mica el negatiu l'un de l'altre, tot arranjament, i alguns sols lletres, tot sol i una mica d'arranjament. El Lunceford té un swing més proper a l'estil New Orleans. És un swing recolzat, és aquest swing que si el fas caminant vas a recolzar així. El swing del Count Basie és com el Chiquito, ja l'enteneu, que trobem, no sé, per fer la música ja l'enteneu, no? I el Lunceford, que tocava molt per avall, tenia uns tempos molt adequats, entre mig i mitjos lents i mitjos, que encantaven els ballarins, tenia molta popularitat aquest fill, i se m'han acabat dient tempo Lunceford, el d'aquests tempos. I el Count Basie predominava més tempos mig ràpids o ràpids. Sentirem un exemple de cada. Repeteixo el que he dit, la línia Lunceford, arranjaments molt elaborats, amb certs efectismes, els solos per omplir els buits de l'arranjament, el swing aquest recolzat i els tempos. I ho farem també seguint un d'aquests esquemes.
Heu vist, no? Que només tenim 3 punts de 8 compassos, sobre la sacral de 8 compassos, tot el més i sobre el trombó. Tot el més és arranjament. I el tempo és aquest, recolzat. Contrastarà ara amb el que sentirem, que serà a l'estil de Kansas. Arranjaments senzills, sobris, orals, vol dir així de memòria, que són la columna de la interpretació, aquest swing lleuger, és aeri, rectilini, que es deia, chiquito, i l'orells espontànios, i mitjos i ràpids. I aquí han posat esquema, és un blues ràpid, rocking the blues. En l'arranjament sentireu tant la part orquestral, seccions pures vol dir una sola secció, sense res més que s'hi barregi, sentireu contracants també i sentireu so de massa, sentireu les 3 modalitats del que dèiem, ja us ho aniré indicant. I els solistes, que és la part, és el bistec de la cosa, inclòs el mateix com vegi, inclòs aquesta swing més lleuger, estil Kansas City.
Clar, aquestes dues línies contrastades, l'un suport, veix i mantenir els seus seguidors. Per exemple, l'orquestra d'Erskine Hawkins, molt recomanable també pels balladors, treballava més sobre l'estil Lancifer. Quan posa un color verd, vol dir que és Lancifer, per distingir. Lancifer una mica simplificat. Si tinguéssim temps posaria exemple, però suposo que ara ja superem els límits. I dintre la línia Kansas City, l'orquestra de Jack Manhattan, que venia de Kansas City, que també és seguidora del Conveix d'Inxerta. I després hi havia orquestres com la del Lucky Milleder, que és molt bona també, la recomano, és bona, dic noms que coneixeu, que tant podia fer Lucifer com Kansas City. Podia fer les dues. Però és en aquest aspecte, la línia clàssica, l'Ellington, amb alguns que l'han seguit, i Lucifer, Kansas City. Aquestes són les 4 principals variants. Clar, han sortit orquestres a partir dels anys 40-50, hi ha arranjadors que compliquen més la cosa, fan coses més, però a l'època que estem parlant, el 35-45, la cosa es mou a dintre d'això. I ja dic que portava més música, però em sembla que estem ja rebassant el temps i això. Però si hi ha algun comentari, alguna pregunta, jo encantat de si la sé. No? No hi ha cap pregunta? No hi ha cap pregunta, però mira. Agrair-vos a tots per haver vingut, però sobretot al Ricard. És un privilegi tenir-te aquí amb nosaltres. Jo penso que és molt important, les coses que has dit són molt importants pel ball, el que passa a vegades no ens donem prou, però que ens has donat pistes a moltes coses interessants. És veritat, disfruteu molt ballant, estic convençut, però a vegades no us adoneu el que està passant pel vostre orella. Que passen coses. Bé, Moltes gràcies.